Ben al fons d'una vella cuina, molt ennegrida per greix de fum i sutge, vestigis de fogueres. Mans decebudes llesquen de secs records paraules subtils i les atansen fins a aquests ulls. Could someone discern the words of the difficult light now lost? I sense how winter suns stretch out across wide forsaken vines. A poc tramunten el set, el vent. Ahora, cuando el pavor de la alta noche encienda en el mar pequeñas vidas de canales, luces efímeras tras lentos surcos de barcas. Desarem els calaixos del pensament, l'esguardada bellesa intacta que uns versos no podrien mai despullar. Yeah.
Abans per sus no podré mai despolar. Abans per sus no podré mai despolar.